Sí, bueno, les lletres en número, no? Que sempre és un factor de màrqueting important. Bon, doncs l'any passat estigueren al voltant de 200 comissions falleres de tot el territori valencià, de nord a sud, des de Borriana fins a Dénia, passant per Gandia o Torrent, Alzira, Sagunt, Xàtiva. I estem prou orgullosos perquè també els membres de la pròpia federació, recorde, som associacions o falles d'ací de València, de Sagunt, Alzira, de Torrent o de Xàtiva. Això ens dona alegria perquè vertebrar el territori també és un poquet el que volem. I augmentar la qualitat en qualitat, però també en nombre. 200 comissions, més de 5.000 euros en premis, de les diferents premis que Lletres Falleres aporta. I jo crec que també hi ha un component emocional, un component social, no? El tindre el llibret com una concessió de, com m'explicaré jo, com un element cultural més de la festa, no? Que no sempre l'estereotipo faller tinga connotacions negatives, sinó que també fem coses i molt positives. Una d'elles, el llibre de falla.